Egipte, Mesopotamia. Tutankamón, Sí, Lander. Ramsès II, Ruïnes. Ramsès I, Antic. Edificis. Monuments. Recuperar patrimonio histórico de la humanidad. Investigar civilizaciones. Escarbant la terra, buscant coses antigues. Catalogar, mirar bé. Excavació. Pincell. El cincell. Spade, pick, Un pincell? El pico. I les cintes estes per a quadricular el terreny. una rasqueta y pinceles. Pues sí, perquè podria ser interessant veure el punt de vista d'un especialista en la matèria. Arqueòlegs i arqueòlogues. Ara vos toca a vosaltres. L'excavació és la part, suposa que més coneguda, més cridanera del nostre treball. Que es un trabajo sistemático, muy cuidadoso, muy poco a poco. La excavació és solo una part, i una part xicotia del treball arqueològic. Anem a excavar, igual és possible que un mes o dos a l'any, en el cas de nosaltres, que som arqueòlegs però més investigadors. Després ve el treball de laboratori que fem ací i que és un estudi d'aquests materials, extraure tota la informació possible i poder reconstruir pues, la vida en el passat. N'hi ha pincellet, però molt menys de lo que la gent es pensa. No es lo mismo excavar un abrigo del Paleolítico superior que excavar una villa romana. Cada vegada les noves tecnologies estan més i més presents. Nosaltres ara poques vegades duem a terme una excavació sense que hi hagi una estació total. En laboratori o en gabinet és molt variat. Lupes binoculars o microscopis senzills a lo que és la microscopia electrònica. L'arqueologia, en aquest sentit, és una ciència pragmàtica. Utilitza tot el que n'hi ha a l'abast. Una de les coses que més m'agrada és la multidisciplinarietat. A mi m'agrada la muntanya. Te'n vas a la muntanya, t'embrutes i penses. Per mi m'agrada pensar, m'agrada la muntanya. Perfecte, no necessito res més. Siempre encuentro una pieza que me llama la atención, que no puedo evitar mirarla y pensar qué bonita. Yo creo que lo que más nos agrada es excavar. Excavar es una cosa gratificante. Esto fue hecho hace 2400 años y lo estoy estudiando ahora, estoy intentando entender esas personas que lo hicieron y que lo utilizaron. I l'estar constantment aprenent, jo crec que això en qualsevol vocació científica és així.